Bé, idò, ara us presentarem una altra activitat que feim en el Consell Insular de Menorca a través del Servei de Política Lingüística, que és la Fira del Llibre en Català. La Fira del Llibre en Català a Menorca l'organitza el Departament de Cultura des del 2004 i primer el Servei d'Assessorament Lingüístic hi col·laborava més o manco indirectament, i a partir del 2014 en vam assumir directament l'organització i la gestió de les activitats. L'objectiu és fomentar la lectura en català a través de diferents activitats lúdiques relacionades amb el llibre i la llengua catalana. I fem presentacions de llibres, concursos, contacontes, glosars, representacions teatrals de petit format, a més de l'activitat fonamental, que és exposició i venda permanent de llibres, amb 9 llibreries de Menorca que fins ara hi han participat en cada edició. Que senten però no prou. Bé, el pressupost també, com en tot, és una cosa que ha anat fluctuant en funció dels moments polítics i les disponibilitats econòmiques, però que els darrers anys ha experimentat un augment considerable. Per exemple, si el 2014 vam organitzar la fira amb 2.600 euros, me'l puc atracar més. El 2015, també amb el canvi de legislatura, va rebre un impuls considerable i la vam organitzar amb prop de 7.000 euros. I l'any passat, ja amb 7.235. Enguany també hem augmentat una miqueta el pressupost. Bé, pel que fa a les dates de celebració, ja fa unes quantes edicions que la fèiem el primer cap de setmana de novembre, si bé les primeres edicions vam començar els mesos d'estiu a organitzar-la, però vam definir com a dates més adequades el novembre perquè quedava entre la Fira de Sant Jordi i després entre les fires que es fan en l'estiu, sobretot a Ciutadella, la Fira del Llibre menorquí. Pel que fa al lloc, també ja fa uns anys que la fèiem a Ciutadella, si bé ha anat itinerant des del començament, amb més o manco èxit. La primera es va organitzar a Es Mercadal per la centralitat del poble d'Insilla, després havia passat per Ferreries, per Mo, per Lo, això, més o manco èxit. I des del 2015 vam decidir fer-la a Ciutadella, provar de fer-la 3 anys seguits a Ciutadella i, depenent una mica dels resultats, acabaríem de decidir si consolidàvem Ciutadella com a municipi de la Fira del Llibre en Català o si la fem itinerant. Molt bé. Quant a l'organització, de moment, com ha dit Neva, ara pertany l'organització competeix a política lingüística i també en el servei d'arxius i biblioteques del Consell, però de manera coordinada, sempre molt coordinada en les llibreries que hi participen, que en aquest moment són 9, 4 de Ciutadella, 4 de Mo i una de Ferreries. Sempre, des de periòdicament demanàvem a totes les llibreries de Menorca si hi volen participar, però de moment sempre han estat aquestes 9 les que s'han acollit a l'oferta, tot i que no estem tancats tampoc que un dia o altre hi hagi més llibreries que s'hi apuntin. Solem fer 2 reunions en les llibreries, també amb els llibreters, una de prèvia a la fira i una per valorar com ha anat i també, clar, està escoltant molt les seues idees, els seus suggeriments, a fi de que sigui una fira que pugui engrescar molta gent i que compti amb públic. De moment, els darrers anys del Manco estem bastant satisfets de com ha anat. Però no només hi ha la feina d'organització nostra interna del departament i en les llibreries, sinó que també, segons les activitats que després us anirem enumerant, les activitats que fem al llarg d'aquests 2 dies, perquè són un divendres i un dissabte, 2 dies sencers, també ens hem de coordinar amb altres entitats o altres empreses. Per exemple, hi ha un concurs de lletres i mots que feim la final dins la Fira del Llibre, hi ha visites escolars, etc.
que som de coordinar la xarxa de biblioteques amb els centres educatius, per totes les activitats que són presentacions de llibres i d'edicions de llibres en català que s'hagin publicat dins l'any, esclar, mos hem de coordinar les editorials, i fins i tot hi ha molt d'autors, avui en dia ja quasi la coordinació amb editorials quasi molt la saltam, perquè els autors moltes vegades ja s'ofereixen ells mateixos perquè saben que com que és aquell cap de setmana fix, ja saben que tindran l'oportunitat de presentar el seu llibre. Hi ha altres activitats paral·leles, com poden ser contacontes, unes petites obres de teatre així de petit format, etc., que clar, també ens hem de posar, ens hem de coordinar amb les empreses, amb els actors en concret, i una activitat fixa sempre de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, de l'AELC, que cada any també col·laboren amb una activitat que organitzen ells mateixos. I com no, amb l'Ajuntament, allà on fem la Fira aquell any, que els darrers anys, com han dit, ha estat l'Ajuntament de Ciutadella, que posa tota la infraestructura d'embalat i llum, etc. Pel que fa a imatge i difusió, bé, primer de tot, quanta difusió, empràvem diferents mitjans i suports, fèiem tríptics, pòsters que n'hem deixat per aquí de fora, fèiem difusió a través d'internet, xarxes socials, mitjans de comunicació, difusió digital a través de correu electrònic, i el darrer any també a través de la pàgina web, del Facebook del Servei Lingüístic també vam fer difusió prèvia, durant i després de la fira. I també pel que fa a imatge, depenent del pressupost, hem pogut tenir l'ajuda de dissenyadors gràfics que ens han elaborat diferents imatges i altres vegades no, altres vegades hem reciclat les imatges, depenent de això, no? Si mos ho podia fer un professional o si mos ho havíem de muntar nosaltres. Sí. I bé, aquí veus una mica l'evolució dels cartells que hem pogut recuperar, segurament no hi són tots, els dos primers són de les primeres fires, el 2004. Vam aprofitar la mateixa imatge amb un canvi de color, després aquesta de la cinquena, que era com una impremta així antiga. Aquesta del llibre es va durar uns quants anys, sí. La vam reciclar uns quants anys. I van treure el suc. I després, allò que dèiem, no? Amb la nova legislatura del 2015, els responsables polítics se van decantar per aquesta imatge perquè veníem d'allò d'amagar símbols o de tenir símbols reprimits i vam voler fer aquest cartell que era molt més explícit quant a tema identitari. I l'any passat vam estrenar imatge, que és aquesta imatge d'en Marc Jesús, un pintor menorquí, que bé, que és que heu pogut trobar aquí de fora, amb els punts de llibre, si en voleu agafar qualcun de recordatori, i bé, és una imatge que tenim la intenció d'aprofitar un parell d'anys més. Pel que fa a activitats, ja ho hem dit, hi ha l'activitat principal, que és de l'exposició i venda de llibres, però la Fira del Llibre en Català de Menorca es caracteritza perquè hi ha molta activitat paral·lela relacionada amb la difusió de la llengua catalana. I bé, us ho mostrarem una mica en fotos, però hi ha un pregó inaugural, unes visites escolars, contacontes, rutes literàries, presentacions de llibres, teatre. Acabam amb una rifa, no sé si aquí surt tot, amb un pregó de cloenda i, a més, això com a activitats bastant fixes i, a més, a vegades poden sortir exposicions, a vegades hem fet tapes literàries, a vegades hem inclòs tallers d'il·lustració, etc. I aquí tenim la primera. Anirem detallant les activitats que hi solen posar. Com que hem dit que eren els divendres i els dissabtes sempre, el primer cap de setmana, però tots els divendres i tots els dissabtes, divendres de matí el dedicam a visites escolars. Començant sempre amb un pregó inaugural, el manco des dels 4 darrers anys que en duia l'organització, que han estat els anys que hem fet a Ciutadella, com que hi ha 2 instituts de secundària i 2 de concertats, fem un pregó amb els alumnes de secundària, cada any ho ha fet un centre diferent. Són els de quart d'ESO o de primer de batxillerat, depèn. Aquí veus unes quantes fotos, n'hi ha uns que s'ho treballen més i altres no tant, però aquí ja veus aquests capells amb els llibres, vull dir que són entretinguts i hi ha bastanta gent. Les escoles hi participen bastant, perquè si fa no fa aproximadament uns 1.000 escolars passen per la fira amb els divendres de matí i fan o bé visites així
guiades una mica pel professor que els acompanya, o bé s'apunten a una sèrie a dues activitats en concret que els hi organitzam per engrescar-los a venir a la fira, perquè de vegades, si no tenen qualque coseta, no venen, i així els hi fem servir com a d'esquer, no? Aquí són contacontes per als més petits, per als de preescolar i de primer i segon de primària, que fem en el bastió del governador, que és el bastió que hi ha dalt l'Ajuntament, un contacontes d'un màxim d'uns 15 minuts per a aquestes edats, i per als més grossets els fem una ruta literària sobre Francesc de Borja Moll, que guien normalment de vegades nosaltres, quan no hi ha hagut pressupost i quan han pogut donar a les de lletra, que són... Sí, aquesta d'aquí és na Pilar, ja que comentàvem a vegades, de falta de recursos humans que... Han fet una mica de tot. Bé, després hi ha les presentacions de llibres, posam en el mateix envelat on hi ha els estants de les llibreries, posam un espai de presentació de llibres o realització d'altres activitats, i això, se presenten llibres que s'hagin pogut editar durant els darrers anys. Aquí tenim en Manel Cuyàs, en Pons, el conseller Miquel Maria, aquí tenim en Joan Pons i en Toni Català, i aquí en Pau Faner, i en Bep Joan Casasnoves. Però també, a part de les presentacions més clàssiques, ja clar, cadascú també pot presentar-ho una mica com vol per fer-ho un poc més atractiu. Aquí tenim en Crit Joanico, que vam presentar Conta'm una cançó, amb un grup així, amb sa germana i un grup de lots que cantaven i un narrador. I aquí tenim, en canvi, una presentació d'un poemari d'en Pere Gomil englosat, eren les gloses del vent, per presentar les geografies del vent d'en Pere Gomila. I també, ja ho havia dit na Pilar, estem en contacte amb l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que ja tenen en compte que la fira es fa en aquesta època de l'any, i la seva activitat anual a Menorca l'organitzen en el marc de la fira. I bé, i en aquest cas, això era l'any passat, i va venir... Bé, i normalment hi ha autors, intenta que hi hagi un representant de cada illa, però a vegades també duen gent de fora, com en aquest cas, que va venir Màrius Serra, que el podeu veure aquí. I bé, i l'espai de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana també pot tenir diversos formats, moltes vegades amb lectura de fragments. De l'any passat va funcionar molt perquè va ser com una espècie de vermut, i al mateix temps que els autors llegien, la gent tenia cosa per picar i una cervesa de Sant Climent, i també feien així l'activitat més atractiva. Sempre acabava amb la gastronomia. Bé, després tenim el dissabte de matí, que també els solen dedicar molt a activitats infantils juvenils, tot i que de vegades ho passam a un altre moment, però bueno, una de les activitats fixes de la fira és la presentació del llibre amb les obres guanyadores i finalistes del Premi Borja Moll de contes i rondals, que és un premi que convoca cada any el Consell, ja aquest any ha estat la 15a edició, per alumnat de secundària i de batxillerat. El premi es dona per Sant Jordi, després, durant la Fira del Llibre, presentam el llibret amb les obres guanyadores i finalistes en les rondals. Clar, hi donem un protagonista en els al·lots que han guanyat i els agrada molt perquè trau molt de públic, avis, pares, i després aprofiten per visitar la fira. Bé, després això, continuant amb les activitats infantils, també programam un o dos contacontes perquè realment és allò que estira més públic. I aquí en teniu dos exemples. Un era la Montxec de Suestrà, en aquest cas, i aquí era un conte de na Sílvia Pons, posam ordre en aquest poble. I bé, sempre amb molt bona assistència. I després també, com a activitat fixa, hi ha la final del concurs de lletrejar paraules, lletres i mots, que és un programa que està dissenyat per na Sílvia Pons, que és una poeta mercadelenca i també està especialitzada en concursos, i ho presenta l'actriu Malo Morro. I bé, és un concurs de lletrejar paraules adreçat a alumnes de tercer d'ESO, en què inclou, a més de lletrejar paraules, algunes preguntes de tipus lingüístic o relacionats amb la literatura, bàsicament de Menorca.
Bé, i això, hi ha unes fases prèvies en els instituts per seleccionar els alumnes finalistes. Després, les semifinals es fan a la setmana prèvia a la fira a cadascuna de les biblioteques dels pobles on hi ha institut, coincidint també amb el solstici dia de la biblioteca, final d'octubre, i després la gran final que dèiem nosaltres es fa això, en el dia de la fira. I bé, el premi sol ser un llibre electrònic per al guanyador i per als finalistes un val per gastar en els estants de la fira. I a més, enguany, per també estimular l'assistència de públic o de tota la classe donant suport, ho estenem també, farem un petit regal per la classe del guanyador. Quant a rutes literàries, bé, ja han dit, la ruta literària que oferim als estudiants de secundària o de batxillerat, segons els anys, els divendres de matí, però també, segons quins anys, hem programat també per els dissabtes de matí obert a públic en general, no? S'han fet rutes per dins Ciutadella, concretament hem fet una sobre els herois de la nit, la novel·la d'en Josep Maria Quintana, basada en les festes del 9 de juliol de Salt dels Tours a Ciutadella, i l'any passat vam fer una que es deia Ciutadella Espai de Ficció, una cosa així, o Ciutat de Ficció, ara no ho recordo ben bé, que era sobre l'Esperança Camps. I va recorrent diferents indrets que surtin a les seues novel·les. I també, bueno, també sol replegar bastanta gent que s'hi apunta. I el pregó de Cluenda. El pregó de Cluenda, l'any passat van comptar amb la Laura Borràs, directora de l'Institució de Lletres Catalanes, ara intervinguda. I bueno, enguany hi haurà la Marta, o sigui que... Bé, i després d'això, ja per acabar de tancar, fa un parell d'anys que també hem inclòs un petit fragment teatral. Aquí tenim Porc Canonata, que també hi veia aquí la Marta, no sé si te veus, i l'any passat vam fer Odisseu. Enguany farem una peça sobre refugiats i, a més, com que els mateixos dies de la fira hi ha el Congrés Internacional Pau Faner, també hi haurà la trup, el grup teatral La Trup representarà El món tan gran, basat en textos d'en Pau Faner. Ja quasi per acabar, fèiem una rifa. En anys anteriors rifàvem lots de llibres aportats per les llibreries participants, però l'any passat, per estimular la venda de llibres, rifàvem, és a dir, en cada llibre que es comprava posaven un punt de llibre numerat, que es rifava un viatge a Barcelona per Sant Jordi per 2 persones. I enguany tornarem a repetir. Va tenir bon resultat, van augmentar les vendes. Bé, i després això, mos ha fuit una foto. L'activitat principal és l'exposició i venda de llibres, per tant, molt important la presència de llibres, llibreters i públic. I clar, amb aquesta foto tan polida d'un fiat que trobes llibre que tant t'havia desitjat. Bé, i ja no mos estendrem més per no menjar més temps. Moltes gràcies i aquí ho deixem.